El Centre d'Esports Tortosa ja ha planificat la temporada 2020-2021 i està a l'espera del que pugui decidir l'Assemblea General de la Federació Catalana d'Handbol el 8 d'agost. El sènior masculí competirà a segona catalana després de l'ascens, però el club no tindrà sènior i juvenil femení. La nostra planificació ja fa temps que està tancada, amb dos equips infantils masculins federats, un equip cadet masculí i un cadet femení federats, un juvenil masculí federat i el sènior masculí recent ascendit a segona catalana, sense oblidar la possibilitat d'un equip infantil escolar femení. Davant les possibles modificacions que pugui provocar el coronavirus, la Junta Directiva vol tenir ben consolidat el projecte i poder treballar segons les previsions fetes. El 15 de juliol es va celebrar l'Assemblea General Ordinària de l'entitat, aprofitant l'entrada en etapa de represa, i dins d'aquesta es van convocar eleccions. Era un tema ja preparat durant el confinament i un aspecte de responsabilitat de la Junta Directiva. En el mes de desembre s'acaba el mandat, i tal com sembla que anien les coses i després de com han anat epidemiològicament parlant, el millor és avançar-les. Considerant tal com deia el moment actual i el que pot venir, tots els membres de la Junta Directiva van decidir presentar-se a la redacció, tal com abans deia, per fer responsabilitat. No deixen el club en aquests moments delicats i, per altra banda, si es pren una altra candidatura que no es trobi amb la temporada que vaig. En l'apartat esportiu han renovat Rafael Vidal com a director tècnic i Alejandro Castro com a coordinador de la base. A més, s'han subvencionat cursos d'entrenador per a que tots tinguin la formació necessària. 7 membres del club han aprofitat aquests últims mesos per a fer el curs de premonitor, 5 el de monitor i 7 el de preparador territorial. Han estat subvencionats per l'entitat, valorant així el seu esforç, dedicació i col·laboració. Tot aquest treball ens assegura disposar de monitoratge i entrenadors formats i amb titulació, sent tots ells de casa. El club també ha anunciat algunes novetats en el sistema d'entrenament. Es suprimiran els entrenaments conjunts amb jugadors de diferents equips i en lloc de dos s'entrenarà 3 dies a la setmana.